Bueno, doncs aquí estem un dia més a Darwin a l'Astra Ràdio. Aquí estem. Avui és un d'aquests dies que, a més, doncs, és especial, no? És com, si dic 25 de desembre a Nadal. Sí, jo crec que tothom coneix aquest tipus de dates, no? Com el dia que va néixer el nen colom aquell. Exacte. Doncs avui, el 31 d'octubre, el que volem parlar és una mica d'aquestes dates i d'aquesta tenebrositat. Home, de la nostra adoradíssima castanyera, no? Aquella senyora que ens avisa de la finalització de l'estiu i que comença l'horari d'hivern. Exacte. El que avui començarem a parlar una mica de Halloween. És una altra festivitat, una altra esfera. Ens allunyem de la castanyera. Ja comencem, ja has portat una puta de tallanqui i ja... Bueno, no sé. Les tradicions yanquis que t'encanten. Això per lligar-ho amb la ciència, però vamos... Bueno, doncs ja veuràs que té molt a veure. I és que, per començar, Halloween va començar a Irlanda i a les seves arrels celtes, que res a veure tenen, doncs, en principi, amb la tradició americana. Després es va exportar, que ja és una altra història, i a més té relació amb la teva durada a Galícia, que tant t'agrada. Home, i la torta de Santiago... Però bueno, ja veurem aviam fins que viatjarem a l'illa d'Irlanda parlar de coses tenebroses, que és la coneguda vetlla irlandesa i la seva macabra i suposada relació amb la catalèpsia. Ara sí, ara ja sé per on van els trets. Doncs vinga, va, tira-li, anem a Irlanda. Si algun cop heu estat a Irlanda, sabreu una mica de què tracta el país. Explica'ns una mica. Pues és un país on la música té un protagonisme especial i on els irlandesos saben valorar una bona festa. D'aquí que els seus Irish pubs tinguin com molta fama i molt de rotllo, perquè clar, aquí a la que tenen penya... molt de rotllo. És que, clar, els agrada molt que sigui el whisky, que sí, clar, és que... És com el Simpson, que bueno, sempre es foten una mica amb ells, no? I els pinten de borratxos. Però bueno, sí, fem uns 5 cèntims primer de la seva cultura per poder entrar en aquest ambient irlandès i explicaré com celebren els irlandesos les seves vetlles. Borratxos? No, dona, no. Bueno, també, Que, a veure... Està clar que borratxos estan, però bueno, em refereixo que els irlandesos pues, no vetllen els seus morts d'una manera tradicional. Ah, no? No, la vetlla irlandesa dura 3 dies i es celebra amb música i alcohol com si fos, o sigui, una festa, la festa més grossa de l'any. Borratxos, és a dir, per això té tanta fama la fàbrica de Guinness, que a sobre és d'allà. És que els subministren tot l'any, és que així els tenen. Sí. Però bueno, el motiu d'aquesta celebració, encara que us sembli, no és l'alcohol, vale? No és una altra excusa, sinó que aquesta tradició centenària podria tenir un origen tràgic i molt tenebrós en la catalèpsia, que no té res a veure pues, amb el seu ambient festiu dels irlandesos. Bueno, doncs ja comencem a fer un true crime de tot, perquè aquí una i l'altra, que som obseses del true crime... I volem investigar i investigar... El que passa que no tenim pressupost per portar a Carles Porta. Això ho entens, oi? Però bueno, tira-li, tira-li. No el podem fitxar. No. Doncs sí, ja veurem si tinc raó o no. O sigui, tot plegat és un entramat de llegenda que intentarem esbrinar com puguem. Durant els segles XVII i XVIII van haver casos d'enverinament per metalls pesants, però això a tota Europa, ¿vale? Metalls com el mercuri, l'estany o el plom, que s'utilitzaven pues, a moltes coses, a la cosmètica, a la coberteria, a les barriques de cervesa o de whisky, doncs estaven enverinant a la penya, bàsicament. En aquest últim cas, en el de les barriques de la cervesa, és per on es creu que va ser la principal via d'enverinament a Irlanda, justament per la seva tradició. Ja sabia jo que una cosa tan bona no podia ser dolenta. Ja, era també. Era el plom. Deien, és que no begueu tant, i bueno, clar. la cervesa és saníssima, Sí, saps? que, bueno, tots els metges recomanen, no? Un gotet. Firmado por su farmacéutico. Un gotet de cervesa o de whisky. No, és que el plom estava a les barriques de conserva i, bueno, es creu que l'enverinament pel plom ja ha estat més cops present al llarg de la història d'Europa, que això, bueno, pues em va semblar molt interessant, que va passar a l'època dels grecs i els romans. Aquest metall pesant s'utilitzaven en la preparació del vi i formava part de la dieta habitual de l'aristocràcia romana. I Hòstia. així, sí, haurien acabat tots com un llum, O sigui, és molt fort. Molt bé. És a dir, romans, civilització precursora, innovadora Sí. de coses tipus aqueductes, carreteres, però li fotien plom al vi. Però Els hi va semblar molt bona idea. Tenien aquest petit fallo, Vale. No, jo, mira, tot genial fins aquí. Doncs sí, és gent de contrastos, els romans. Te totalment, munten un aqüeducte o t'enverinen una mica en una cosa que era super Bueno, senzilla. una festa la palma en 5. Vull dir... Sí.
Llavors, bueno, l'aristocràcia romana doncs, està documentat que patia migranyes, insomni, còlics, o sigui, tots ells símptomes d'enverinament per plom. Poco me parece, Poco me parece, Poco me també. parece, vull dir. Tant és així que diversos estudis pues, han arribat a afirmar que aquest enverinament massiu hauria contribuït a la caiguda de l'imperi romà, o sigui que era una aliada parda. Els romans, però, com els irlandesos del segle XVIII, o sigui, d'això pues, no tenien ni idea, Clar, no s'oloraven. És que, clar, t'ho imagina't com vols defensar el teu imperi borratxo, intoxicat. Clar, és que era tan fàcil com no emborratxar-se tant, també t'ha dit. Com va durar tant l'imperi romà? Aquesta és la qüestió real que ens hauríem de fer. Històricament, o sigui, l'imperi romà va aparèixer, va patar no sé què, la van liar parda i va desaparèixer, o sigui, estaven... Era el plom. Era el plom. Bueno, doncs no és cosa petita el plom a l'organisme, ja t'he dit. Alguns dels seus efectes són provoca esterilitat, hipertensió, falta de coordinació... Home, això l'alcohol sense plom també t'ho dona, eh? Ja t'ho dic. Fins aquí pots confondre. Tant tu com jo ens hem vist en episodis i no portava plom, l'alcohol. Episodis! Vull dir que... Sempre li podem donar la culpa la pròxima vegada al plom. Vale. Això potser porta plom, direm. Vale. Bueno, també dona fatiga, irritabilitat i aquí ja es comença a posar xunga la cosa, fallada renal, deliris, paràlisis, inclús entrar en coma. Hòstia, això ja és un bon viatge. Això ja... Viatge d'anada només, potser. Sí, és una borratxera. Potser d'aquí també és a quarto milenio. Doncs sí, diguem-ne que la part més afectada pel plom, sobretot pel que parlarem avui, és el sistema nerviós central. És aquest sistema que està format pel cervell i la medul·la espinal, i bueno, l'activitat del sistema nerviós central doncs, controla les funcions bàsiques com moure'ns, respirar, bueno, ja veus que és bastant essencial per viure, ¿vale? Sí. I una disfunció doncs, podria provocar un episodi de catalèpsia. Vale, i què collons és la catalèpsia? Doncs sonar ja sona fatal, d'entrada. Sí, és veritat que no és com parlar de coronavirus, no? Avui dia, o sigui, no està molt de moda. Tan normalitzat, no. Bueno, també podria ser com un nom de grup infantil dels 90, no? Rotllo, la catalèpsia i los catajuegos. És que a tu sempre t'assemblen aquestes coses. Sí, perquè em sembla com una època molt creepy i els noms que sí li posaven eren molt creepy. de catalèpsia. Sí, podria ser perfectament. Bueno, doncs per qui no ho sàpiga, la catalèpsia és un trastorn nerviós que es caracteritza per l'atonia muscular, que és la falta de resposta als estímuls físics, i la baixada de les funcions corporals, com la respiració, que pot arribar a tornar-se tan dèbil que inclús resultaria indetectable. Doncs sí, és que abans, o sigui, a veure, indetectable. Per temps passats. Bueno, per l'època sí. Ara ens queixem de que mires Google i sembla que t'hagis de morir per un mal de cap, però abans no teníem autòpsia. O sigui, tot té la seva part bona i la seva part dolenta, no? Clar, és que ara a Google busques tinc una piga de color vermell i em diu moriràs en 24 hores. Te queden, esto es un juego. I te comença un comptador. Però com pots imaginar, al segle XVIII tots aquests símptomes eren com molt fàcils de confondre amb la mort, perquè bàsicament, vull dir, anaven a la part, saps? Si el pacient no es movia, no respirava i no mostrava signes de vida, doncs la penya pensava que... A l'hoyo. Bueno, a l'hoyo que te vas. Vull dir, aquest tio ja està. No s'estaven per hòsties, no, tampoc, els metges com que no tenien tècniques o mecanismes per resoldre aquest tipus de patologies que avui dia, pues, potser s'hi podríem anomenar... Avui dia això al Valle no passa, no? No entres catalèptic. Home, espero que no. Des d'aquí faig potser un avís si hi ha alguna... Que no ho sé, de veritat, si hi ha alguna unitat que està investigant aquest tipus de patologies, però que potser... Ahí lo dejo, ahí dejo la idea. Bueno, també, la veritat és que jo crec que com metge és com una mica desesperant això, no? Perquè vull dir... Ja. Si et mors, et mors. El que no podem fer és estar aquí. Ara me moro, ara... Ah, però no, però era catalèpsia, però no. Miri, senyora Asunción, si vostè s'ha mort, doncs s'ha mort. Si es fa la morta, apatxugue. Apatxugue, a l'hoyo que vas. Bueno, però a la Irlanda del segle XVIII i XIX es veu que sí passava i molt. Aquests episodis de catalèpsia, a més, o sigui, podien durar hores i conta la llegenda que van arribar a provocar una histèria col·lectiva per la por a ser enterrat viu. Home, és que no em sembla per menys, també et dic. Ja. Sí, imagina que de sobte ara al teu barri la penya, no, és que s'han trobat el veí del quart enterrat però no estava viu, no, tenia el segon marques. també...
El taüt tenia marques. Tenia marques. És que és un tema molt de Halloween, aquest. Sí. És la típica història. Sí. Doncs aquest terror, histèria per ser enterrat viu, s'anomena tafafòbia. I a molts països es van començar a prendre mesures doncs, per calmar els ànims de la gent, perquè realment, o sigui, Sí, potser, no passava només a Irlanda. potser això et sona. A molts països el que es feia era lligar un fil al dit amb una campaneta, Amb una campaneta. per clar. fora del taüt, del que era el nivell de terra, per si, per lo que fos, aquella persona estigués viva, pogués cridar... pogués tirar del fil i cridar algú. Pues anar clar. fent... Que la gent anava dient, no? És el vent, és el vent. Sí, I la després- tallar des de dintre, sisplau, obriu-me. I el que no et queia bé li treies la campaneta. Li talles el fil, No, bueno. També, bueno, és veritat que després, potser una miqueta més tard, es va implantar la figura del vigilant de cementiris, Hòstia. perquè es veu que, per lo que sigui, lo de la campaneta no era viable i llavors contractàvem algú perquè Que no és- vigilés i... No tens bastant amb estar al segle XVIII? Que ja és una putada Ja ha de fer bastanta de por. per se, Clar. S'estan enterrant a la gent viva, que a sobre tu treballes vigilant al A cementiri. part, imagina't aquell pobre home que havia estat a l'atur o el que sigui, o no tenia, bueno, classe obrera segur, i Segurament, vas sí. a la cua de l'atur, no, a la ETT, i li dius, perdoni, que vinc a buscar feina, què teniu per mi? Així, Al segle XVIII. Per donar-me. No, mira, tenim una feina, podries anar a vigilar un cementiri. Però és que al segle XVIII que hi havia la TT, o sigui, hi havia... Camperol? Camperol, el de la campaneta i pirata, poder. No sé. Pirata, sereno, jo que sé, Sereno tipus de i coses, ale. no ho sé. Però bueno, que és una putada com a feina. Doncs sí, aquí els irlandesos, amb tot aquest panorama dels morts, que no són morts i que, bueno, s'estan fent totes aquestes mogudes de les campanetes, doncs ens van portar avantatge a tota la resta i van donar una solució pues, molt més guai, ja ho veureu. Sudar de les campanetes. Sudar de les Si estàs viu, te fots. Sí. És dir, el muerto al hoyo... I aquí no se entierra nadie. No, a Irlanda es creu que la raó de que celebri la vida del difunt amb cançons, cervesa i bromes pesades durant la vetlla, doncs és aquesta tafafòbia, té el seu origen allà, que es va estendre, com dèiem, pels numerosos canvis... que es va estendre, com dèiem, pels casos d'enverinament i que, bueno... es Ja, però conta. això és com... És llegenda o és real? A veure, aquí diuen que hi ha una mica de llegenda, o sigui, demostrat així com el tema del romans de certificat, no està. Però tothom creu que doncs, aquesta era la raó. Ha quedat a la tradició irlandesa i la vetlla en si doncs, es tracta d'una festa de 3 dies que normalment es feia a la casa del difunt, a la que tradicionalment doncs, es situava el mort enmig de l'habitació, o sigui, un panorama bastant creepy de per Bastant si, creepy. però ells ho veien motiu de festa. Clar, és que no sé És si molt estem avançant gaire, vull dir, perquè... Anem a veure, et mors i a sobre la festa s'ha de fer a casa teva? Sí, I tu sí. estàs mort? I La qui viuda a nete- recoger. I qui neteja tota aquesta merda? És el que jo pensaria. Jo, si fos la viuda, diria, mare meva, i després amb tota aquesta gent i jo m'he de quedar recollint. Sí, sí. I el mort ni te l'enterren, el tens allà Clar, al és que en menjador. aquella època no existien tanatoris, imagino, Sancho de Ávila, no estava. També Aleshores, pot ser, clar, ja. te l'havies de menjar a casa teva. Però bueno, el mort segur que no. Aquí ja sense campanetes ni vigilants, no feien tota aquesta moguda, sinó que el seu plantejament, atenció, era que cap irlandès s'adormiria durant una festa de 3 dies. O sigui, foten tant de soroll, tanta festa, tant d'alcohol i tal, que en algun moment, si li havia donat un tabardillo, pues s'aixecaria. Vale. Molt científic això, molt rigorós, molt empíric. Vale, molt bé. Sí, Home, sí, ha de ser eficaç, perquè... Home, hem començat amb la campaneta, però, bueno, sí, a poc jo a poc. crec que és una Poc a millora. poc. O puteges a un vigilant, o fas la merda de campaneta que amb el vent pues, també pots pensar que estan No, tots prefereixo que els morts se quedin a casa seva i els vigilin la seva penya, perquè jo seria el vigilant, ja t'ho dic, classe obrera. El que no es pot negar és que els irlandesos i les irlandeses pues, se les enginyen per organitzar una bona festa i que és un costum que no tenen tan integrada la resta Sí. d'Anglaterra, Escòcia.
Pels anglesos, vols dir? Pels anglesos. Home, és que els anglesos jo crec que més bé s'han passat el joc ja, perquè amb el rotllo del Però sí, els hi va la balcònic... festa, però... Vull dir, amb el balcònic ja van tocar sostre. Van passar pantalla. Sí, total. Però bueno, com dèiem al principi, doncs es tracta d'una festa que Halloween, ja tornant a Halloween. Per fer un recopilament una mica... Fem una recollida de cable i tornem a Halloween a Irlanda. Està molt més a prop del que ens pensàvem. I bueno... El que passa és que, com a tota història, sempre hi ha algun il·luminat, algun que va de llest, que diu, tate, que esto lo mejoro y lo doblo. I el que va passar és que quan la festa de Halloween, diguem, va arribar al continent americà amb la immigració irlandesa i europea que anaven cap allà al Nuevo Mundo, bàsicament a robar... A la tierra prometida. A la tierra prometida, a fer un saqueig brutal d'aquella terra. Doncs la festa va evolucionar o degenerar, això segur que t'ho expliqui, fins al que coneixem a dia d'avui, que allà se'n diu el Dia de Acció de Gràcies. I bueno, pues això, clar, ha agafat un to com molt, el que dèiem al principi, no? Molt més americà, molt més consumista, en rotllo de... Compra caramels, tricotrato... compra't un disfress. Exacte, si no te rajo el cotxe o me veas una xuche... No, es que va forts amb aquest tema, No estàs integrat al barri, no has posat tota la façana de... És que jo tinc col·legues que han viscut als Estats Units i que s'ho prenen en sèrio, que els nens, que si no els hi dones... No, te deixen la casa i després estàs una setmana netejant, tia. Bueno, doncs mira, tant de renegar de les festes paganes, jo me quedo amb això, que avui en dia és una de les festes més celebrades a tot el món i l'església que no ha pogut ni a Irlanda ni a Amèrica enlloc. Així que aquí ens quedem amb Halloween, amb la castanyera... Sí, jo segueixo dient que castanyera rules. Vull dir, jo, amb tot el que m'he exposat avui, dona'm unes castanyes, uns moniatos, una peli i jo tan panxa. És que és més sosillo, no té tant de... Home, d'això com la campana i... Home, no, clar, però és que no sé si vull tantes emocions a la meva vida. Bueno, doncs fins aquí el programa d'avui. Fins un altre.